jo us parlaré d'una altra memòria, que és la memòria viscuda, perquè una part considerable de la meva vida està lligada a aquest barri. Ho faré breument, per protegir-vos del sol. Jo m'he hagut de comprar una gorra independentista fabricada a Xina per prevenir aquesta situació. Jo vaig néixer el 1931 en un carrer proper, el carrer de la Palla, i la meva infantesa la vaig passar en bona mesura al carrer de Boters, on el meu pare tenia una petita llibreria. La meva primera escola va ser una escola municipal que estava al carrer Duc de la Victòria en un pis. La casa ja no existeix perquè les bombes la van enderrocar, perquè jo vaig viure els anys de la guerra justament en aquest barri. I en aquest barri les bombes eren abundants perquè els avions anaven a cercar justament el Palau de la Generalitat. A la llibreria del meu pare hi va caure una bomba. Va caure una bomba davant d'on jo estava vivint, a la plaça Cucurulla, i recordo perfectament la sensació que et fa viure un espatec com aquell. Recordo també les nits de bombardeig anant amb la família cap al refugi. La meva mare va estar traumatitzada tota la seva vida i quan sentia una sirena li tornava a agafar la por que havia sentit en aquells anys. Jo vaig viure en aquest barri i tinc molt bons records. Era llavors un barri molt diferent. Hi havia, per exemple, tot un teixit de petits comerços que servien pels interessos dels veïns. Al costat de la llibreria del meu pare hi havia el colmado del senyor Martí, que era on comprava la meva mare. Com a nano, jo naturalment el que recordo és sobretot les botigues de joguines. No com a client, sinó com a persona, com a nano, que s'hi passava moltes hores als aparadors mirant aquells trens, aquells cotxes, aquelles barques. Les recordo perfectament. N'hi havia una esplèndida al carrer dels Arcs, una altra al carrer Tapineria, una altra de molt gran al carrer Banys Nous. I recordo també la dels Villars Domingo, que estava al carrer de la Palla cantonada a la plaça del Pi. No em sembla que en quedi cap, perquè quan torno en aquest barri alguna vegada em sembla que arribo amb una mena de lloc estrany, un muntatge, un decorat preparat per a rebre i atendre els turistes, on els veïns sembla que són simplement rellogats. Aquesta ciutat... Aquests barris han canviat considerablement. A mi no em sabria tan greu si resultés que els recursos que ha donat aquest vendre's als barris, aquesta mena de comerç, haguessin anat a parar a fer més serveis i més equipaments pels veïns, perquè jo no ho sé veure. Així és veritat que els representants dels partits que han estat manegant aquesta ciutat durant 40 anys asseguren ara que es dedicaran en cos i ànima al benestar dels veïns. Però jo els preguntaria, doncs, què heu estat fent durant aquests 40 anys que no es nota